Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo pel canal, a un nou programa de bàsquet femení. Soc Jan Torrent i, com ja és habitual, ja ho puc dir, Francesc Xico, com estàs? Benvingut una altra vegada a Gent de Bàsquet aquí. Com estàs? Bona tarda, Jan. Molt bé. Com sempre, doncs, un plaer estar aquí amb tu. Què tal? Com estàs tu? Jo bé, estic una mica cansat, que he anat a córrer i m'ha tocat sèries i és una matada. Però, bueno, no sé per què m'agrada patir tant. T'estàs posant en forma, eh? T'estàs posant en forma. No tindràs previst tornar a jugar a bàsquet? No. No crec. La vida no em porta per aquí, però bueno. Bé, avui venim carregats d'anàlisis, no? Del que ha sigut aquesta jornada en què hi ha hagut una victòria i dos derrotes, amb contextos molt diferents dins d'aquests duels. Bé, però abans de res, recordeu, ho esteu veient al canal de YouTube de Gent de Bàsquet, deixarem apartada l'aixeta de moment, ho veureu avui mateix dijous, d'acord? Si us agrada, deixeu la vostra opinió, podeu deixar el vostre like i, sobretot, subscriure's, que m'ajuda molt a créixer en aquesta plataforma que és YouTube. També teniu a baix, ja ho vaig fer en el primer episodi, no t'ho vaig dir, Xico, però teniu el compte de Twitter, per si voleu seguir en Xico, que us explicarà les 1000 novetats del bàsquet femení. També ho podem seguir a Gent de Bàsquet a Instagram, a X i a TikTok. Dit això, Xico, passem per l'única victòria que hi ha hagut, victòria catalana d'aquesta jornada, l'Espart Girona, que va guanyar el Leganés 60-74, partit que era trampa, que va costar moltíssim, encara que el resultat pugui pensar una altra cosa, i fins als últims 5 minuts l'equip de Roberto Íñiguez no va ser capaç de marxar en el marcador i sentenciar una nova victòria. Per alguna cosa, Leganés està sent l'equip revelació de la temporada, no? També, en part, doncs, per ser capaç de posar les coses difícils a equips que tenen tant prestigi, ja no només dins del panorama nacional, sinó també panorama europeu, com és el cas de l'Espart Girona, de potser el millor Espart Girona que hem vist mai, m'atreviria a dir ara mateix. I bé, doncs, com bé has dit, Jan, doncs això va ser un partit que ben bé fins als últims 5-6 minuts estava molt igualat i llavors crec recordar un parell de triples de Carolina Guerrero o recordo almenys la seva presència, que ja va ser habitual que en moments complicats vagi apareguent també la jugadora catalana, doncs es va l'Uni aconseguir endur aquesta gran victòria que el deixa líder en solitari. Dius, parles de Carolina Guerrero, a mi em sembla que va ser vital per guanyar, imprescindible, perquè va obrir el camp, va posar les coses molt complicades a la defensa del Leganés, perquè sí que és cert que no li agrada gaire la pintura, encara que és molt eficient, té aquest llançament tan i tan ràpid, que crec que una vegada va explicar com li havien batejat a l'equip aquí a Girona aquest llançament, però a mi em va semblar que va ser, ja et dic, vital per aquesta victòria i amb els seus 11 punts, obrint la pista amb aquest triple des de 7 metres que ja començava a obrir una mica el forat en els últims minuts i també en menys mesura a Ainhoa López, que va portar primer en defensa i després en atac connectant amb Carolina Guerrero. Sí, recordo un parell de situacions de 2 contra 2 entre les dues jugadores en què, doncs, amb Ainhoa López, evidentment, com a manejadora de pilota, doncs, va trobar la connexió amb Carolina Guerrero, que són molt amigues tant dins com fora de les pistes, ja ho deixen entreveure per xarxes socials, i bé, doncs, és agradable, doncs, veure que aquesta connexió que tenen fora de les pistes també es pugui traslladar sobre el parquet. Bé, és que és molt important, no? Tu també ho sabràs que la química en els equips és imprescindible per anar més. Podeu tenir les mans canviades de lloc, però si hi ha bon rotllo, tu t'entens amb els companys i companyes, com que puges 2 esglaons. I jo crec que per molta exigència que hi hagi dins d'aquest equip i en aquesta plantilla, hi ha feeling, hi ha química i potser aquestes victòries no s'aconseguirien si no hi hagués aquesta química. Totalment d'acord. Al final, això, moltes vegades o de tant en tant llegeixo per xarxes que, per exemple, posant-ho en exemples NBA, que moltes vegades els anells els guanyen els equips, no potser els que són millors a nivell qualitatiu,
però sí els que aconsegueixen tenir millor química. I doncs jo crec que és un bon reflex o una forma d'explicar el nivell d'importància que té doncs, que entre les jugadores hi hagi bona química entre elles. Totalment. Bé, i les lesions, no? També serien importants en aquest sentit, perquè al final la temporada és molt llarga. Sí. Jo, si ens posem a fer una mica de memòria, la temporada de Bernat Canut amb l'Uni Girona va ser tràgica per les lesions. Ja fa 3 temporades, crec, del seu pas per aquí. I, bueno, estic segur que amb menys lesions doncs, s'hagués fet més bona feina aquell any. Però bé... I va començar molt bé, Va començar molt bé a guanyar la Supercopa d'Espanya. Exacte. I fer molt bons resultats amb 7-8 jugadores disponibles. Sí, totalment. Sí. Me'n recordo de la Copa de la Reina, que bé, hi van anar cadets, no sé si va anar-hi... Mira, m'anava a tirar un triple. Crec que en el seu moment ja hi va anar la Berta Ribas. El que va dir jo, sí, m'ha sonat. Això ja era molt jove en aquell moment, en comparació ara, però bé, recordo que aquell partit el van jugar 7 jugadores, amb Britney Sykes crec que va ser amb un dit trencat, Shea Murphy també amb molèsties musculars a una de les cames, crec que era, o potser m'equivoco ara amb la lesió de la jugadora, però bé, recordo que hi havia 1.000 entrebancs que dificultava molt que l'equip podés competir com tocava. Crec que el va eliminar el Barça aquell any, Marta Canella i no López. No, el Guernica. El Guernica? Vale. Crec que ja un any abans o després va ser Marta Canella i el carrer, bueno, que van eliminar... El playoff, aquell mateix playoff, però de Lliga. Ah, vale. Bueno, barreges de competicions i de moments. Exacte. Crec que hem de parlar d'uns canvis tàctics que es va atrevir Roberto Íñiguez, que a mi personalment em van agradar molt perquè va sortir una mica del que estem habituat, del dibuix que estem habituat. Va començar optant per Erika Carter en la posició de base. Potser una jugadora que poder té alguns moments aquest rol de tercera base, que no l'hem vist pas gaire, però té aquesta habilitat, no?, per dirigir, per assistir en el bloqueig directe, per obrir el camp, sobretot, que Marta Canella i Clara Olm no tenen aquestes aptituds, potser de manera més sòlides, i Erika Carter sí. I després de l'estrip que feia Sangare al pal baix, amb el rebot, anotant de prop de cistella, va optar per jugar amb 2 petites, que Clou Vivi de 4 i Carolina Guerrero al 5. Bé, en el cas de Carolina Guerrero, crec que des que hi ha Roberto Íñiguez a l'Uni Girona ja hem vist diverses vegades a la posició de pivot, ja sigui per problemes físics de les seves companyes com va ser l'any passat, o ara ja sigui per situacions tàctiques que li pugui interessar a Roberto Íñiguez, doncs està clar que la jugadora dona el seu màxim a la posició que hagi de jugar, amb el rol que hagi de tenir, i de moment és que no hi pot haver-hi cap queixa amb el que està fent la jugadora. Sabem que a la posició de 5 pot arribar a patir bastant, perquè no és una jugadora que intimidi a sota. El bo que té és que sap posicionar molt bé, penso jo, a nivell defensiu, també en l'àmbit ofensiu, però és una jugadora molt completa que entén molt bé el que és el sacrifici, que anteposa el bé col·lectiu abans que l'individual, i bé, doncs es veu com en partits tan complicats com el de la setmana passada, doncs si Roberto Íñiguez li demana jugar al 5 perquè creu que és la millor opció, doncs ella s'hi posa i fent-ho el millor que pugui, doncs sempre acaba donant uns mínims a nivell que és el que se li demana a la jugadora. Estàs ja per intentar la renovació de Carolina Guerrero? És partidari? Aquesta plantilla s'ha de renovar potser el 75% de les jugadores, per no dir potser quasi el 100%, saps? Llavors, clar, aviam, com a Copa Nacional, aquí aquests últims 2 anys ha crescut molt la Carolina Guerrero. No sé si ara d'aquí poc ja es començarà a negociar tot el tema renovacions, fitxatges i de més de tots els equips, ja no només de la Lliga, sinó del panorama europeu, doncs espero que l'Uni li faci una bona oferta de renovació i que l'any que ve, encara la tinguem per aquí a Fontejau, evidentment. M'he creuat amb Pere Puig corrent.
sigui, jo corria i ell anava en cotxe, ens hem saludat. I no m'ha donat temps de preguntar-li, però sí, ara és que ara... No hi has cridat renova Carolina Guerrero? No, amb prou feines tenia per respirar. Tenies oxigen per... Sí. Ja per acabar de l'Uni, de l'Espart Girona, Xico, Clou Vivi, que va recuperar una mica l'encert des de llarga distància, dic recuperar amb moltes cometes, que se m'entengui. Ja ha passat més temps, un mes o dos, de la seva tornada a les pistes. 5 de 8 en triples. Són molts i molt bon tant per cent. Vull dir, cuidado. Jo ho he estat pensant aquests últims dies i després de veure aquestes seves últimes actuacions, jo crec que ja estem bastant a prop de tornar a veure la Chloe Vivi de la temporada passada. Ja no només pel partit que va fer davant el Leganés, sinó el partit de Turquia contra el Galatasaray, tot i no acabar amb una anotació elevada, doncs va ser de les màximes anotadores i al final, més enllà de temes de punts, Chloe Vivi és una jugadora superintensa que també entén molt bé el sacrifici de posar el bé col·lectiu abans que l'individual i doncs que això també forma part de ser una gran jugadora i si a sobre doncs tens la qualitat, el nivell per poder rendir com ho està fent l'australiana, doncs t'acaba sortint temporades com la que va fer la temporada passada. Totalment. I ja per acabar, l'Espart Girona recupera el liderat després de les derrotes de Saragossa i València. A Saragossa va perdre contra el Lugo i València va perdre Estepona. Bé, no hi hem donat importància ara perquè queden pràcticament tota la segona volta, però bones notícies perquè depens de tu mateix tornar a estar a l'Eurolliga la temporada vinent. Mira, jo penso que tota derrota de qualsevol altre equip que sigui rival directe té molta importància, sigui en el moment que sigui de la temporada, més que res perquè saps que en algun moment d'aquesta segona volta t'hauràs de veure les cares contra aquests equips i saber doncs, que tens un mínim marge d'error, per petit que sigui, per minúscul que sigui, sí. Doncs et serveix per encarar potser el partit d'alguna altra forma. Encara que, evidentment, l'aspiració que has de tenir és de voler guanyar i si pots guanyar de 20, de 20, i si no, de 30. Això està clar, però d'entrada jo penso doncs, que tota derrota de rivals directes, sigui l'equip que sigui, s'ha de celebrar pel bé dels interessos del teu equip. I si ara parlem de l'Uni Girona, doncs que hagin perdut Casamont, Saragossa i València a les pistes del Lugo i Estepona, doncs són bones notícies i en part doncs, s'han de celebrar, però també s'ha de seguir sent conscient de que en qualsevol moment se't pot capgirar la truita i tornar a ser tu qui estigui en segona posició o inclús tercera, depèn de com vagi tot. Totalment. Ja passem a parlar del Cadí la Seu, que va anar de ben poquet, Xico, va anar de ben poquet, es va quedar a tan sols un punt de donar la sorpresa a casa seva contra el Perfumeries Avenida, que ja hagués sigut la jornada rodona per l'Espart Girona i pel mateix Cadí, que s'hagués enfilat a alguna posició més en la classificació general. Sí, mira, aquest cada setmana passat va ser d'aquells que vaig poder tornar a veure molt de bàsquet femení, no tots els partits que hagués volgut, però aquest partit entre Cadí la Seu i Perfumeries Avenida vaig veure des de mitjans de segon quart fins al final del partit i va ser un partit on el Perfumeries no va estar fi en quasi cap moment. Al final, el Cadí la Seu, a casa seva, sempre posa les coses molt difícils. Són equips amb molta energia perquè són plantilles joves, són equips que no tenen por a res i això jo crec que també forma part de la cultura del club, de tot el que els hi han anat ensenyant a tots els entrenadors que han passat pel Cadí la Seu al llarg d'aquests últims anys, des d'Isaac Fernández, Bernat Canut, Joan Carles Pier, pel mig Fabián Tellez, podria seguir, però bé, en Jordi Acero, però bé, està clar doncs, que hi ha molt bona feina en aquest sentit per part del Cadí. I sí, va ser un partit que se'ls va escapar per mil·lèsimes. Si no recordo malament, els últims 2-3 minuts estaven per davant el marcador, van tenir l'última possessió per guanyar el partit i no van tenir sort. Va reclamar una falta d'Isaac Fernández
sobre Marina Mata a l'última possessió, però abans també semblava que hi havia passos, l'àrbitre no va acabar decidint res, tot i que el tir es va fallar i al final doncs, la victòria se la va endur al conjunt de Salamanca. En els últims minuts, en els últims 5 minuts va haver-hi una mica d'intercanvi de marcador. El Cadí la Seu va estar perdent de 4 quan en faltaven 5. Després ho va capgirar amb un parcial ampli, 65-62, i a partir d'aquí, doncs, mira, 67-64, 69-68 i el 69-70 a falta de pocs segons per acabar el partit. Però, ostres, ja hi tenien ganes, ho estaven anunciant per xarxes socials, i guanyar un partit contra un dels de dalt a casa teva et puja molt la moral, i te deixa ja, et dona la sensació de puc encara aquesta segona volta amb tranquil·litat de que fent la feina que estic fent me n'en sortiré una temporada més. Ara parlo de memòria, però parlo molt de memòria i inclús potser segurament me vagi errat, però em vol sonar que el Cadí de la Seu portava 2 temporades guanyant el seu partit contra el Perfumeries Avenida a casa. Em vol sonar això, ara ho hauria de revisar. En qualsevol dels casos, rebre la visita d'un gran equip, com és el cas del Perfumeries o potser Uni, Saragossa, València, sempre és un motiu afegit de cares a que els jugadors surtin més motivades, d'engrescar l'afició que vagi al pavelló, però a mi em dóna la sensació que els partits contra el conjunt salmantí tenen alguna cosa especial per allà a la Seu, perquè tinc la sensació que l'afició hi va com més animada, potser pel que representa el Perfumeries a nivell històric, ja no només en les últimes temporades, i també potser perquè els 2 equips, si ens anem a regir de clàssics de la Lliga, són la definició clara, perquè són els 2 equips que porten més temporades a la Lliga Femenina Endesa. El Perfumeries crec que ja se'n va als 26 o 27 anys i el Cadí de la Seu, si no està als 25, hi ha de quedar una temporada o així com a molt. No, mentida, crec que va ser la temporada passada, als 25 anys de la Lliga. Per tant, sé que entre els 2 equips hi ha un parell de temporades de diferència, crec que són, doncs, un clar exemple de que 2 projectes molt ben muntats també es poden estar estables a l'èlit durant molt de temps. Parlant una mica més del partit, el conjunt d'Isaac Fernández es continua demostrant que es pot guanyar a base de la coralitat i el joc en equip, no? Són 3 jugadores que van passar la barrera dels 10 punts i 2 més es van quedar amb 9. Clar, això és pràcticament mitja plantilla sumant de valent no només en l'anotació, sinó també en rebots i assistències. Jo del partit de l'altre dia vull destacar sobretot el paper d'Anna Palma. Sí que és cert que en el transcurs del partit doncs, potser va estar una mica més discreta, però quan de veritat s'estaven decidint les coses, Anna Palma va entrar a mig últim quart, crec que doncs, quan comença a apropar-se al Cadí de la Seu, anota 5 punts quasi consecutius, si no em falla la memòria, capgira el marcador, a sobre és una jugadora que sent els colors dels Cedis perquè és formada a la pedrera dels Cedis, és de la Seu d'Urgell, és del poble, i llavors jo crec que representa a la perfecció el que és ser del Cadí de la Seu i doncs en moments calents tenir el suficient caràcter com per optar per tirs doncs, que només tenen el valor de tirar doncs, jugadores d'alt nivell. I doncs, en el cas d'Anna Palma està en evolució constant, sempre en línia ascendent, i veurem quines van ser les seves pròximes passes, però és bonic veure com una jugadora com ella doncs, s'ho deixa tot. No sé si és l'equip de la seva vida, però l'equip que li ha donat tot, almenys per portar-la fins al bàsquet professional. Home, segurament sí que és l'equip de la seva vida. Anna Palma, que es va quedar amb 9 punts i 5 rebots, sent una de les màximes rebotejadores i com dius, bé, de fet va ser de les màximes valorades també amb 11 i no va jugar 35 minuts, no en va jugar ni 20. Potser la nota negativa, Xico, d'aquest partit i revisant una mica estadístiques són aquestes 16 pilotes perdudes que potser són masses, no?, per guanyar un equip de la part alta pels Cedis.
Sí, però és que en el transcurs del partit al final també hem de tenir present que el Perfumeries Avenida té excel·lents defensores, té jugadors que ocupen molta envergadura, té jugadors que tenen molta habilitat per robar pilotes, com és el cas d'Iana Martín, Clàudia Soriano, Clàudia Belén Soriano a mi em Arrojo, sembla una bajanada. per dir-te'n algunes, però són jugadores molt intenses que als dos costats de la pista, no només en l'àmbit ofensiu, i bé, doncs està clar que tenint jugadors com aquesta, el nivell, la possibilitat, millor dit, de que puguis perdre més o menys pilotes perdudes, doncs augmenta si hi ha jugadores com elles. Llavors, sempre hi ha aspectes de millorar, quan perds, si hi ha quan guanyes, doncs quan perds encara més, i doncs per aquí és algo on el conjunt urgellenc s'ha d'enfocar per millorar en altres situacions. Bé, és un problema bastant comú en el bàsquet professional i més quan vols córrer una miqueta, doncs les pulsacions van molt altes i a vegades el cap va més ràpid que no el cos. Xico, si et sembla, passem a fer una prèvia unificada, perquè tenim derbi català, Espart Girona, aquest diumenge 15 a les 6 de la tarda a Fontejau. Partit d'allò més interessant, primer perquè els dos equips necessiten sumar, el Cadí la Seu està encara en una zona tranquil·la, però vaja, els equips de baix es comencen a espavilar, menys el Gran Canària, o sigui, hi haurà un lloc d'un descens. De les dues places del descens només n'hi haurà una que encara no està decidida, per tant, el Cadí la Seu necessita sumar i l'Espart Girona que veu com que qualsevol equip li poden posar ja les coses complicades, no només en elles, sinó a qualsevol equip, no? Com enfoques aquest partit? Perquè a l'anada a l'Espart Girona li va costar moltíssim superar el Cadí la Seu. Jo penso que el partit d'aquesta setmana, d'aquest diumenge, també no li serà gens fàcil. Al final, si per un lloc pot tirar de forma descarada l'Unies a través del joc interior, sí que el Cadí la Seu doncs, té jugadores de qualitat, que ja són físiques com n'hi ha, però al costat de Coulibaly, ho parlàvem al programa la setmana passada, quasi qualsevol pivot es queda petita. Llavors, Coulibaly és una font de generació de joc, ja no només per ella mateixa, sinó de cares a l'equip general. És una jugadora com Coulibaly és capaç de fer canviar doncs, tot l'esquema tàctic defensiu d'una plantilla. I bé, doncs, veurem com prepara aquest partit Isaac Fernández, té les seves armes, al final també és un equip que li agrada córrer, és un equip doncs, que té molt de caràcter, que té tir de 3. Ahir mirava estadístiques i és dels millors equips en tir de 3, crec que era el tercer millor equip. Llavors, són jugadores que també a nivell individual tenen molta capacitat tècnica. Veurem com pot aturar tot això també Robert Íñiguez, però jo penso que això serà un partit disputat i que si un dels dos equips se n'acaba anant serà perquè hauran treballat molt bé una cosa en concret. Bé, o l'encert, no? Potser té una mica a dir, perquè al final, per part de l'Espart Girona, quan arriba l'encert, costa molt que els equips li aguantin el ritme ofensiu, perquè se'n va als 80-85 punts tranquil·lament. Dit això, és de les primeres vegades que l'Espart Girona tindrà una setmana sencera per preparar un partit, és a dir, aquesta setmana han pogut descansar, han pogut preparar el match, el derbi, tranquil·lament, i això, mira, fins i tot diré que a vegades no sé si és una mica contraproduent. No sé com ho veus. M'estic tirant una mica un triple, també. Tot l'any jugant, 2 partits per setmana. Bueno, però jo crec que també hi ha un punt que les jugadores agraeixen poder tenir setmanes d'un partit. Al final, doncs, és molt esgotament també. La setmana passada, per exemple, la victòria contra l'Leganés, des de dimarts que van volar cap a Turquia, no van passar per casa fins diumenge, quan es va acabar el partit contra l'Leganés. Suposo que tornaven en bus, devien arribar de matinada del diumenge. Doncs són 5 dies fora de casa, 5 dies en què no pots descansar bé, en el que vas d'avió en avió, d'hotel en hotel, també agafant trajectes de bus segur. Llavors, doncs, jo crec que les jugadores també agraeixen
poder tenir setmanes per treballar, bé un partit, també per tenir la seva estona a casa seva i doncs arribar al dissabte o diumenge amb les millors condicions possibles. Totalment. Continuem amb el partit del Joventut de Badalona, que en parlaven meravelles la setmana passada i ens ha volgut portar la contrària. L'Estudiantes es va desfer a la segona part contra l'Estudiantes, 69-86. La veritat és que jo no m'esperava per res del món aquest resultat, Xico, i a més jugant a casa, l'equip de Miqui Calderón doncs, es van portar una bona reprimenda. I aquest Movistar Estudiantes que a base de triples, 11 de 27, es van filar fins als 86 punts i va deixar endarrere l'equip de Miqui Calderón. Sí, al final, Estudiantes, recordo que ho vam parlar tu i jo a la narració del partit de Girona al Magariños. És un equip que anava molt necessitat de victòries, que per jugadores hauria d'estar bastant més amunt a la classificació, i ja porten alguna setmana que estan sumant alguna victòria més del que era habitual en el transcurs d'aquesta temporada, i doncs s'està veient com és un equip que aspira a més coses, i a més venia de partir d'entre setmana d'Eurocup també, que van guanyar el partit amb un triple sobre el Botzina, si no em falla la memòria de Lisa Berkani, que sí, és per mi la gran estrella d'aquest Movistar Estudiantes, i recordem que va arribar a principis de temporada. I bé, doncs, segur que serà un equip que anirà escalant a alguna posició més i que en les últimes jornades estarà disputant-se per entrar als play-offs. N'estic totalment convençut. Del Movistar Estudiantes, creus que pot arribar fins aquí? Oh, i tant. Haurà de remar molt, però jo penso que tenen jugadores com per poder arribar a capgirar aquesta situació. A veure, tenen pràcticament tota una segona volta per endavant. Al final, són 3 victòries de diferència. O sigui, és que és cert que queden 10 jornades, però són 3 victòries de diferència i si poden encadenar bona ratxa de victòries, jo crec que... Ja veus, has de sumar tu i els altres han de deixar de sumar. Bé, d'aquest partit contra el Movistar Estudiantes, 2 jugadores van intentar tirar del carro. Rachel Howard amb 22 punts i Alima Dembélé amb 19 van ser les màximes anotadores, però sembla que es van quedar una mica soles, no? Sí, ara repassant aquí l'estadística individual, doncs sí que es veu clarament que, bueno, també es podria salvar potser l'Irremet, que va acabar amb 11 punts, la base belga, però va ser un partit on a la penya li va costar aguantar els 40 minuts. Al final, a la mitja part anaven 2 punts a sobre i ja al tercer quart hi va haver-hi un parcial de 14-26 i al quart un parcial de 14-21. Llavors, aquí jo crec que podríem dir que el principal problema va ser no poder aguantar el ritme que va imposar el Movistar Estudiantes. Mirava abans la gràfica de tir que t'ofereix la Federació Espanyola dels partits i, per exemple, Bonet, la de pivot del Movistar Estudiantes, a la segona part va fer 10 punts sota cistella. Al final és una petita estadística, però que ja dona molt a entendre del que va suposar la segona part pel conjunt badaloní. Totalment. Per aquest partit, t'ho deixo clar aquí sota. Això és la benvinguda a la Lliga per Miqui Calderón, després d'unes jornades? De 4 jornades, després de 4 jornades. Sí, després de 4 jornades. Aquesta és la benvinguda a la Lliga, perquè, clar, es queda gairebé en aquests 70 punts en els que aconseguia guanyar, però un equip que ha tingut encert i que té molts punts a les mans, les coses com són, hi ha molt de talent a la plantilla del Movistar Estudiantes, doncs el guanya de 17 punts. Jo crec que no sé si dir-te si és la benvinguda a la Lliga, perquè crec que va ser contra el Leganés ja fa 2 o 3 setmanes. També van perdre d'una diferència semblant, però és la primera sucada dura a casa teva. Llavors, això entenc que no li va fer gens de gràcia i hauran de treballar
per capgirar la situació de cares a la pròxima jornada, que ara mirava els pròxims partits. Sí, el que t'anava a dir. I, bueno, digue-ho tu, Jan, però no serà gaire agradable el partit. Ja passem aquesta mini prèvia. València Bàsquet, Club Joventut de Badalona, diumenge a 1:15. Bé, partit dificilíssim al Roig Arena, així que bé, a veure com va. També és un escenari que s'hi han de plantar, jo crec que també motiva, no? Ostres, un pavelló així de gran, contra un dels millors equips de la Lliga, que no està tenint la seva millor temporada, però si et deixes alguna victòria pel camí de casa, d'aquestes que tens marcat al calendari, n'has de sumar alguna altra fora de casa. Sí, la temporada passada, als play-off, la penya es va veure les cares amb la València, no li va posar les coses gens fàcils. També és cert doncs, que hi ha hagut canvis importants dins les dues plantilles i en el cas de València aquesta setmana s'ha sapigut que Leo Fievich s'ha lesionat. Ara no recordo el lloc i què té ben bé, però estarà de baixa unes setmanes. Per tant, aquí és una molt bona notícia per la penya. Llavors, sí que és cert que el València, més enllà de la derrota que va patir contra Estepona, penso que arribava en una dinàmica més ascendent en comparació al que s'havia vist fins a principis d'aquest 2026, pràcticament. Llavors, no és per acabar-te de relaxar el fet que s'hagi lesionat una jugadora tan important com l'Alemanya, però està clar doncs, que t'ajuda de cara al plantejament del partit i doncs, que l'equip rival perdi punts, perd defensa, perd eficàcia en el tir de 3, perd generació de joc. Llavors, doncs, anirem veient com prepara el partit a la penya i si té la sort de treure la victòria aquest diumenge. Doncs sí, a veure com va. Recordo els partits. El primer serà el de la Penya, a 1:15 a la pista del València Bàsquet, i el segon a la tarda, a les 6 de la tarda a Fontejau, l'Espart Girona rep el Cadí la Seu. Doncs bé, fins aquí el segon programa de bàsquet femení. Espero que us hagi agradat, Xico. Moltíssimes gràcies. Deixa el teu like també i el teu comentari en el vídeo. Ho faré, Jan. Així m'agrada. Doncs res, moltíssimes gràcies. Això ho podeu veure al canal de YouTube, ho anunciarem a les xarxes socials també. I dimarts tindrem una prèvia especial pel primer partit de play-in de l'Eurolliga de l'Espart Girona contra el Fenerbahçe, que serà una eliminatòria d'allò més dura. Doncs bé, Xico, moltíssimes gràcies per tornar a ser aquí una setmana més. A tu, ens veiem la setmana que ve. Vinga, que vagi molt bé.